que hauria de ser una condició poder-se posar en la pell de qualsevol ciutadà de Barcelona i és incapaç de fer-ho, no sap de què estem parlant, no ho ha vist, no ho ha viscut, no s'ho pot imaginar i només es tracta de drets humans, aquí no es tracta de calés, no demanen diners, demanen el dret a viure. Que els milions que l'està regalant al Mas li i formi una cooperativa per la gent del Poble Nou. Li dongui feina, uns habitatges dignes, que són persones com ell, igual. Doncs en aquest senyor, el Xavier Trias, li podrien dir que el superàvit que té de 60 milions d'euros en l'Ajuntament podria destinar una petitíssima part per arreglar i fer una cooperativa per a aquests senyors que, de fet, estan treballant, no tenen permís, però, de fet, estan treballant i estan fent un servei per a l'Ajuntament. Així és que destini una miqueta de diners dels seus per donar un treball digne i una vivenda digna a aquesta gent. Que estamos viviendo aquí, que el alcalde busca solución para regularizar la gente. La primera cosa es que regularizar, porque hay mucha gente de Turoría que no tiene ningún papeles, lleva más de 7 años aquí, no tiene ningún realmente de papeles. No tenemos papeles, no tenemos trabajo, no tenemos casas, vivamos con la chatarra. Y si quita la chatarra, ¿dónde vamos a vivir ahora? Eso es lo pregunto yo pregunto es el alcalde, si puede, si es plau, que busca solución. Si no puede esto, que regalice la cooperativa de chatarra para nosotros los migrantes que estamos recogiendo cada día, ganando 5 euros al día o 3 euros o menos. El problema es de todo el mundo entero, no solamente aquí en Barcelona. No voy a venir de aquí para vivir en la calle o para vivir en la casa ocupa, no. Hemos venido de aquí para trabajar. Queremos casas con alquiler menor pagar, no con 500 euros, no. Con 200 o 300 euros de casa podemos pagar. Y vivir, no queremos vivir también gratis a las casas, porque siempre gratis problemas. No queremos esos. Queremos casas con precio bajo. Si no puede, que diga por favor dónde estamos en calle Pucherda, que quedamos ahí un momento hasta que encontramos soluciones. Hay algunos visitantes en forma de animalito que se llaman ratas y nada, lo invitaría a que viniera allí a pasar un rato o está una semanita por lo menos, ¿no?, de vacaciones allí y que supiera lo agradable que es todo aquello. Y encima lo quieren echar a estas personas de allá. Señor Trias, ¿cómo es posible que avui dia els paradisos fiscals són legals i en canvi la gent pobra i que no té ni sostre sigui il·legal? Això és molt greu. Igualtat de drets en el sentit de que si els capitals són globals, també la gent pot estar en qualsevol part del món i no ser il·legal. Lo que estamos pidiendo que se reconozcan los derechos humanos. Primero, y los gobiernos están allí para gobernar, sobre todo para proteger lo más frágil. Eso no lo estamos viendo. Venga donde venga, que tenga el color oscuro, blanco, no sé. El ser humano primero, en el centro de las discusiones. No podemos hablar del desarrollo, podemos pisar la luna, podemos hacer cualquier infraestructura, pero si no hay consideración por el ser humano, no es desarrollo, sino es destrucción. Pues es lo que tengo que decir al alcalde, nada más. Xavier Trias diu que és l'alcalde de les persones. Per ara ha estat només l'alcalde de les persones riques, l'alcalde de les persones que viuen en els barris alts, l'alcalde de les persones que tenen negocis privats. Jo li demanaria, li exigiria com a ciutadà de Barcelona que sigui també l'alcalde de les persones que viuen a la nau de Puigcerdà i en el conjunt dels assentaments de Poblenou. I per tant, com a alcalde també d'aquestes persones, que s'esforci, que treballi tot el possible perquè hi hagi una sortida i una alternativa digna de respecte als drets humans. I això passa perquè hi hagi papers i drets per tothom, perquè hi hagi una sortida d'habitatge digna i perquè hi hagi la regularització de les seves condicions de treball. Bueno, amb la reunió d'avui és possible que s'acabi d'una vegada amb la imatge hipòcrita que té l'actual Ajuntament, l'alcalde, que es diu alcalde de totes les persones, i després només defensa uns interessos. Dic s'acaba perquè les coses es veuran clares. Malauradament no s'acabarà perquè donin una solució digna a tota aquesta gent que està patint i està vivint amb aquesta situació tan extrema. Hauria de ser alcalde de tothom i, per tant, imaginem-nos per un moment que a Barcelona doncs, caigués un edifici i 300 persones es quedessin sense on anar a dormir. Què faria l'alcalde?
quins mecanismes d'urgència engegaria? Doncs això és el mateix. Però és pitjor, perquè aquest edifici no ha caigut sol. Qui els ha fet fora? Quin paper ha tingut l'Ajuntament per fer neteja, i en aquest cas és neteja ètnica, de la ciutat de Barcelona? Per tant, que s'acabi aquesta hipocresia, que digui realment el que vol, i si només vol defensar els interessos d'uns, això no cal que ho digui, perquè aleshores ara tots ho estem veient. Senyor alcalde, tenim 4 milions d'euros per la Fórmula 1 i res per a les persones. Els drets humans els defenem només a l'Àfrica o a qui serveixen també? L'alcalde Trias el que ha de fer és ser digne de l'alcaldia que ocupa. Una ciutat moderna, avançada, cosmopolita, no pot permetre's el luxe de tenir tantes persones vivint amb dignitat però excloses, i que faci cas d'una vegada per totes a totes les propostes que han fet Esquerra Republicana i els companys d'Iniciativa, Esquerra Unida, han fet propostes per tal de poder resoldre aquest problema. Es pot resoldre perfectament, creant les cooperatives i buscant espais on puguin treballar, perquè no val, res no val si no hi ha dignitat. I el que volen és treballar. I la delegada del govern també. El que hauria de fer és, una vegada per totes, entendre que les persones no són rates, són persones. De manera que el que els toca és escoltar la gent. Miri, senyor Trias, català és tot aquell que viu i treballa a Catalunya. I català és tot aquell que vol viure i treballar a Catalunya. La gent que avui estan aquí vol viure i treballar a Catalunya. I això vol dir la lluita per la dignitat. Per això la gent d'Esquerra Unida, d'Iniciativa i de molts altres gent, d'Esquerra Republicana i de diferents grups que estem aquí, volem simplement que vostè, que té la vara de comandament i la clau perquè això sigui possible, aquesta gent que avui estan aquí puguin viure i treballar a Catalunya. És la lluita per la dignitat, senyor Trias. Miri, senyor Trias, aquesta gent està aquí a Catalunya. Ja molts d'ells fa molts d'anys que estan aquí a Catalunya. Estan sortint d'un assentament, els treuen fora, van cap a un altre assentament. Es necessita ja d'una vegada la solució definitiva per a aquesta gent que pugui viure i treballar a Catalunya, que és el que volen, treballar aquí i viure aquí, catalans. Ells volen seguir vivint a Barcelona. Aquesta gent, doncs, en definitiva, necessita un lloc on de poder viure, i per més que els vulguin fer fora de les naus aquestes en concret, no marxaran, no? Una altra cosa és que segurament el que pretenen és de, doncs això, que l'alcalde el que vol és que deixin la ciutat perquè vol un problema menys, i fins i tot, no, si finalment, doncs, el desallotjament i a la Policia Nacional, doncs que alguns d'ells siguin expulsats, no, no només de Barcelona, sinó ja de Catalunya o de l'estat espanyol. Llavors jo crec que, bueno, que demostra una mica una vegada més de quin és el tarannà d'alcalde, que només vol vendre una determinada imatge de Barcelona i que és una imatge turística, com si a Barcelona, doncs, no hi hagués conflicte social o una situació molt difícil marcada per la crisi, no? I en aquest cas el que ell vol fer segurament encara agreujarà més la situació en aquest cas d'aquestes persones, d'aquests veïns i veïnes de Poblenou. Bueno, jo crec que segurament ell sí que treballa per les persones, però treballa per unes determinades persones. Jo crec que en aquest cas per persones que viuen en determinats carrers de Barcelona, com pot ser, no, Passeig de Gràcia, o en determinats barris de Barcelona, com pot ser, per exemple, no, alguna gent de Sarrià-Sant Gervasi, però no treballa, en definitiva, pel servei de la majoria de veïns i veïnes de Barcelona, i sobretot perquè hi ha gent que ho està passant pitjor, no, dels barris treballadors i dels barris populars de Barcelona. Què li diria al senyor Trias? Doncs la veritat és que bàsicament l'opció que de moment està prenent el tema del desallotjament és una opció que ve, és apartar el problema, intentar fer veure que el problema no existeix, però en cap cas és solucionar-lo. Del que es tracta és de buscar una alternativa, i bàsicament el que li diria l'alcalde és això, que no es pot quedar de braços creuats limitant-se a ordenar un desallotjament perquè diu que és il·legal viure allà i no fer res més. No, el que calen són solucions pensant en les persones i no en els propietaris d'aquests edificis. Bueno, jo a l'alcalde Trias li diria que ja que deia que volia ser l'alcalde de tots a la campanya electoral, li diria que deixi de preocupar-se pels drets de les propietats, pels drets dels empresaris i pels seus privilegis, que és ben bé el que són, i que es preocupi pels drets humans, pels drets de les persones i perquè tots els veïns i veïnes de tots els barris de la ciutat tinguin un sostre.
y la nave no se toca. Y la gente, aunque no te interese, es lo primero. Este pueblo está dormido, pero va a despertar. O sea que prepara el bastón, que no vas a poder. Con todos los que vamos a entrar a sacarte. Señor Trias y companys, a veure, he sentit molt sovint que la nau de Puigcerdà, de certa manera, danya la marca de Barcelona. I jo penso, després de molts mesos i molt de temps de conviure amb la gent que treballa i viu a la nau de Puigcerdà, que aquesta nau i aquestes persones es poden aprofitar per millorar la marca de Barcelona. Perquè com vostè pot veure en aquest vídeo, n'hi ha molts artistes, n'hi ha molts músics, n'hi ha moltes cultures i moltes maneres de veure el món que es poden aprofitar. Es poden aprofitar facilitant que facin una mica una vida transcultural, transnacional, internacional, i això al fin del dia és millorar la marca de Barcelona. Jo crec que aquí no s'està aprofitant un recurs natural humà molt valiós i no s'aprofita es perd aquesta oportunitat. Doncs jo aquí amb aquesta manifestació faig la crida que es canvi una mica la mentalitat i que no es vegi com un problema sinó com un recurs poc utilitzat i poc aprofitat. Gràcies. Trias, ets l'alcalde de tota la ciutat, vol dir de totes les persones de la ciutat, siguin quin siguin el seu color, siguin quin sigui la seva nacionalitat d'origen, siguin quin sigui el seu sexe, ni sigui quin sigui la seva classe social. Totes les persones són persones i totes les persones que viuen a Barcelona són barcelonins i barcelonines. I tu ets l'alcalde de tots i has de mirar per tothom, no per uns quants, no només per els propietaris i propietàries.